liga en todos los sitios el que quiere. Y esto que dicen de Cuba, que una cubana te la llevas por 2 duros, eso era en los años de la copla de la Piquer. Ahora te los cortas por 850 dólares. El problema es que arribeu al sexe com una cosa prohibida i dolenta. No, no, no estamos hablando de prohibición. No estamos hablando de prohibición. Xavi, Xavi, mira, a mi no me capgiris aquestes històries perquè sabe que jo no veig el sexe amb cap prohibició. Ja ens coneixem molt. Però no parlo... No, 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 no parlo d'això. No parlo d'això. Accepto tota la llibertat sense cap problema. A mi el que me molesta és que... El sexo lo lleváis vosotros en vuestro cuerpo. Cariño, que expliqui la mierda. Moment, que viva el sexo, si no hi ha cap problema per al sexo. El meu problema és que les dues persones, o los tres, com si és un menaç de Troyes, que no hi hagi llibertat en una de les parts. Quan agafes l'avió i te'n vas a Tailàndia a fer-lo amb un nen, l'altra contrapart no té llibertat. I quan te'n vas a Cuba i aquesta altra contrapart no té la llibertat d'elegir. Perdona, Dani, amb això estem d'acord tots. Amb això estem d'acord tots. I no hi ha la contrapart d'elegir, perquè vostès saben que molts dels cubans aprofiten el sexe per sortir. Que molta gent de les que van d'aquí a allà aprofiten el sexe per obtenir els productes que no poden obtenir perquè estan en el mercat del dòlar i la majoria del poble cubà no pot accedir a aquest mercat. Productes com, per exemple, aspirines. O la pasta dental, o un raspall de dent. Coses tan elementals com aquesta. Hi ha gent que va al llit amb un turista per una pasta de dents? I per unes bambes per al nen. Hi ha dones cubanes que les entrevistes i que es prostitueixen i estan fent de jineteres als carrers de l'Havana per poder vestir el seu nen. A este nivel podemos decir que en España no vamos a ir a Cuba. En España coges La Vanguardia, coges cualquier periódico... No, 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 no. Está lleno de señoras. Mira, la prostitución es un tema de miles de siglos. Esto no se acabará nunca. La persona que no quiera trabajar o que le sea fácil... No estem parlant de prostitució. Visc en el centre de la prostitució d'aquesta ciutat, en el Raval, i amb molt d'orgull i sense cap problema. Pero, chiquillo, no te vayas tan lejos a tu pueblo. Si és que tenim prostitució aquí... Pero no te vayas tan lejos a tu pueblo porque una señora quiera comer una paella o una botella de vino tinto bueno de marca y tenga que prostituirse. Eso es de un braguetazo, Mari Carmen, aquí al carrer de Barcelona. Aquí en España, la persona que quiere vivir sin trabajar hace la prostitución y hay de todos los precios. Hasta de 1000 pesetas, fíjate. Però aquesta senyora té l'elecció d'elegir. I en Cuba no, perquè el 90% de la població... De momento, perdona. Mari Carmen, en Cuba el 90% de la població, perquè està fora del mercat, i està fora del mercat on hi ha de tot, la resta no pot accedir. I una de les maneres, hi ha una gran part de la població cubana que no es prostitueix, perquè sembla que estem parlant d'un país que tothom es prostitueix. No, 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 no. Hi ha molta gent a Cuba, pobre però amb dignitat, i no s'està prostituint. I aquí hi ha una sèrie d'impresentables que estan agafant l'avió i que estan anant a Cuba. Però això és una moda, és una moda de 3 dies. Que moda ni moda, Mari Carmen. Mira, per a mi el més vergonyós que hi ha són totes aquestes famoses que ara han interpretat l'alliberament femení anar a Cuba a comprar-se un negro. Si les dones, per alliberar-se, han de demostrar que la llibertat sexual és aquesta, crec que estan molt equivocats. I a més a més, les dones són iguals que les homes, però no és la prostitució. El més dramàtic de tot això és que després se'n donen compte, quan estan aquí, al cap de 3 mesos, que ja no els hi queda bé a les festes, i el deixen por ahí, el deixen tirat, i per això hi ha molts cubans aquí que han vingut amb aquesta situació i estan de cop... Xavi, o l'altra contrapart. O l'altra, o l'altra. Hi ha un 75% de cubans que el que volen és sortir de Cuba. Sí, sí, sí. Hi ha els gilipolles d'aquí que es deixen enganyar i quan arriben aquí, que la senyora és lliure, el deixa plantat. Un dia hablando hace muy poco en Madrid con Vivi Ardens, que todos sabemos con Vivi... Vivi Ardens, en què te diuen. Viviana Fernández. Viviana Fernández. Viviana Fernández, últimament. Però ella se puso antes Ardens. I ara s'ha recuperat l'apellido. Jo li dije, dime una cosa, Vivi. El novio que te has traído, cubano, guapísimo, son todos así. Y me dijo, no hagas caso, Carmen, no hagas caso. En Cuba es como en todos los sitios. Hay cubanos horrorosos, hay cubanos enanos, hay cubanos hartos. Como el resto de... Es que en Cuba vais a ser todos... Pero es que ya lo dice la canción, en Cuba pasan las mismas cosas que aquí en España. En España... Pasaba, Xavi, aquesta banera és de l'any de la corneta. En España hay unos hombres guapísimos y unas mujeres guapísimas. Y para echar un polvo, la persona que no está reprimida, por ejemplo, como yo, echa un polvo donde me ha dado la gana
i com que m'ha de la gana. Igual que jo, que no sé. Maria Eugènia, Maria Eugènia. El reprimido... O japonés. Por lo que sea. Eso es una historia. Las catalanas ho fan tan bé com les cubanes. No me vinguis amb tòpics. Estic del tòpic fins aquí. No són tòpics, perdona, i no estem parlant de tècniques sexuals. Estem parlant d'actituds, actituds sexuals. I allà l'actitud sexual no està lastrada per culpa de la religió i de tants anys de matxaque com tenim aquí. Perdona, perdona. Perdona, però és així. Aquest discurs... No, no, aquest discurs segueix... Aquest discurs fins al 85, d'acord. La joventut catalana està alliberada i no té cap complex sexual. Segueix vigent ara. Xavi. A ver, estoy muy bien, Sarmiento. Y a mí me parece maravilloso el amor libre. Mari Carmen. El ser humano. El ser humano que sale, que nace, tiene que ser libre en todos los países. Mari Carmen, pero gracias a Dios... Los curas de aquí, cuando se fueron a evangelizar América, atiéndeme, escúchame, pero como no tenían mucho blanquito, tuvieron que traer negritos de África, y pero eso en nosotras, no teníamos que es problema. Tú tienes unos complejos de mucho cuidado, ¿eh? Hombre, ¿dónde me lo ves? ¿Pero qué complejo? ¿Qué complejo tienes? Hombre, unos complejos enormes porque estás traumatizado. ¿Si vivo orgulloso de que haya negro en mi sangre? No, de momento no eres negro. Y además, yo no soy... De momento no eres negro. De momento no. Pero el verano no ha hecho más que empezar. O sea, que no. Pero Maricarmen, te diré cómo se dice allá. ¿Y tu abuela dónde está? ¿La abuela mía dónde está? Pues la abuela tuya a lo mejor es de Galicia, porque soy todo... Bueno, había una de Galicia, pero el abuelito era negro, hija mía. Hasta Fidel Castro presume... que su abuelo era de Coruña o de Galícia. Escolteu, que hi ha una companya del programa que també es vol posicionar, perquè, i a més aportarà un testimoni, crec que molt vàlid, aquest debat. Jo, per la meva experiència, allà, bé, l'únic que m'ha passat, doncs, és de vegades m'han convidat, doncs, a xampany o a sopar, però, esclar, no era aquesta gent, diguéssim, era altra gent, no? I, esclar, si ens posem així, aquí a Catalunya també em convida a sopar molta gent. I això, doncs, jo, què diríem, que és turisme sexual, això, també, aquí. I el que no té se'n va allà. Per exemple, perdona, perdona. Per exemple, per què no? No, no, no. Xavi... I per què no? Xavi, la Lloïta té raó. Aquests que se'n van allà, en comptes d'anar al Corte Inglés, que és on compra la Lloïta, se'n van al Tot a 100, i per això és que lliguen. Però ella porta coses de qualitat. El que passa és que aquí... I jo no vaig a comprar. Mira, me dejáis una cosa. No, però aquesta gent... Espera, que surt aquí la Lloïta. Perquè van a buscar allà el que no tenen aquí, perquè aquí no ho trobaran mai, això. I fixa't. Fixa't, que la gent jove no té necessitat d'anar allà a buscar això. És la gent gran, i perdó. Perdona, però hi va molta gent jove també a Cuba, eh? I a Sant Domingo, i a Tailàndia, molta gent jove, sí, molta gent jove. Però tu sabes si avui en dia... Però molta, eh? Però a rematar segur que no, eh? Tu sabes que han canviat. No, no. Mira les dones aquestes, no sé. Però és que a mi em sembla més honorable, això. A mi em sembla més honorable, això. El que és terrible és que hi hagi gent que, a cop de talonari, i amb viatges organitzats que fins i tot et presenten les dones abans de pujar a l'avió amb unes carpetes. Vostè amb qui no vol estar? Amb aquesta, amb aquesta. Això es fa. Sí, això es fa. I això està passant. Hi ha agències de viatges que ho fan, això. I això està passant al meu país. No, no, sí, sí, efectivament. I sé qui ho fa. I està passant. I això em sembla malament. Això em sembla malament. L'altre no em sembla malament. Hombre, la... No hay color, no hay color. La tonta, la tonta. No hay color. Jo estic aquí, però m'apunto. Això és el que li passa a la Lloïta, no? Ja està. Aquesta no és el costat de l'estoli. Que et conviden a sopar molt, oi? A mi em conviden a sopar molt. Vienes a la mia, i clar. Lloïta, i els homes que et conviden a sopar només pretenen de tu la teva conversa a la sobretaula? Sí, els agrada que parli. I m'escolten. I parlem molt. Sones com la Lloïta. Jo soc modern, no tinc cap problema. Mira què diu el Dani, que accepta una invitació teva a sopar. Sí, jo... No, però a mi m'has de convidar tu a sopar. No, carinyos, jo... Ah, no, jo amb això segueixo la tradició. No, jo amb això segueixo la tradició. És el que segueixes la tradició. Sí. No cal que ho expliquis, que ja ho sabem. A veure, no necessito un empuje per res. No, perquè tu conserva tu cuerpo. Claro, intacto. Caliente por la temperatura. De moment, davant un fort aplaudiment per la Mari Carmen, en Xavier, la Maria Eugènia i el Dani. Gràcies.